Gegants de la ciutat d'Olot. Rebem amb un fort aplaudiment els dos gegants de la nostra ciutat i felicitem-los per aquest 125è aniversari. Felicitats, gegants! en aquests vostres 125 anys. Igualment doncs també els seus nans i els seus cavallets els tenim a la part alta del firal.
el padrí i la fidola, la grina i en Clam, a punt de rebre, doncs, aquest traspàs de poders.
fort aplaudiment per a totes les colles balladores del Banc i la Gegantera, de la mà de la principal d'Olot.